Mercè Romero, una de les jugadores pioneres en el món futbolístic femení, ha estat nomenada trabucaire d'honor d'enguany per part de la colla dels Fadrins. De l'homenatjada es destaca el paper que va desenvolupar en els anys 70, quan les dones irrompien en el terreny de joc. Una època difícil que va veure com es plantava la llavor de l'excel·lent esperit competitiu del futbol femení a tot el món, especialment en el Futbol Club Barcelona, club del qual procedeix Romero. Arriben a dir que les nenes haguessin arribat on tant ha arribat. Vaja, no s'ho creiem, nosaltres no s'ho creiem. El que passa que, esclar, jo tinc 82 anys, vull dir que no sóc una nena, i en aquest sentit arribar-hi a aquesta edat i veure tot això, a mi m'encanta i estic molt satisfeta d'haver-t'hi obert les portes a les nenes que avui en dia estan aquí. Des de la colla dels Fadrins estableixen paral·lelismes entre l'entitat trabucaire i els equips femenins en èpoques anteriors. Ens vam sentir una miqueta identificats perquè també, quan nosaltres vam començar, aquí a Terrassa el fet trabucaire era algo desconegut i ens hem estat barallant. I ara ja portem 14 anys, és una cosa que tenim 14 anys d'experiència i de sortides. Com és habitual, la cerimònia d'investidura del trabucaire d'honor s'ha desenvolupat en la tradicional recreació històrica que l'entitat fa per commemorar els fets el 22 de juliol de 1872 en el context de la Guerra Carlina. Per tant, des de l'avinguda que porta com a nom la data històrica, els trabucaires han anat baixant en cercavila fins a arribar a la plaça Vella. Abans, parada obligatòria davant del porró i representació de la batalla al Raval de Montserrat.